regidors de la comarca, actual president del Partit Popular de Benigànim, en José Morillo Benavent, afiliats i simpatitzants del Partit Popular, bona vesprada i benvinguts al Congrés Local del Partit Popular de Benigànim. Estem ací tots reunits, com podreu comprovar, després de cadascun de nosaltres hem rebut la citació que es compromet a l'afiliació al Partit Popular i, per tant, a poder votar i donar-li així a este acte de la nova elecció del president i el comitè executiu local la serietat i el compromís que ens correspon. Així, bona nit a tots. En primer lloc, vull que les meves paraules siguin de record, carinyo, agraïment a una persona que després del nostre congreso local avui no ens acompanya. I és fàcil que ho vulgueu, inclús. Quiero dir-vos que jo sempre seguiré perquè soc fidel al meu principi, en un home de l'altre, que és el responsable del partit i el que estimo oportú. Moltes gràcies. Amigos y compañeros del Partido Popular, otra vez, sin comer ni beberlo, han elegido un nuevo gobernacional y como uno no tiene nada de trabajo, se tira a la piscina sin piensa. Ya veremos cómo salimos de esto. Comprendo que los compañeros que han estado ahí año tras año desean un relevo. Agradecerles la labor realizada porque ha sido muy intensa y difícil. Pepe Murillo, de verdad creo que te mereces un gran aplauso por el trabajo. Creo que hay que romper moldes y contar con esa savia nueva que es la juventud. Los jóvenes para mí deben ser los pilares fundamentales de esta nueva fase. Quiero que la Junta sea de todos y para todos. Debe servir para unir ideas y por supuesto solucionar los problemas que aparezcan. Hay que demostrar a la gente que somos un grupo sin fisuras y que el Partido Popular sabe lo que quiere para su pueblo. Mostrar continuamente que lo que proponemos se cumple, que el trabajo realizado hasta la fecha está ahí en la calle. Solo dando una vuelta por el pueblo sabemos cómo están haciéndose las cosas desde el Partido Popular. Juan y su equipo están haciendo un trabajo impecable. Por ello, nosotros tenemos que ser esa voz que en todo momento defienda a nuestros dirigentes. Quiero que los que salgamos de este congreso seamos un potente motor que haga funcionar el Partido Popular de Benigànim. Vuelvo a repetir, todos juntos. Y no hace falta que os diga a todos que los que estáis ahí sois tan importantes o más que los que estamos en el órgano del partido. Hay que seguir luchando por Benigànim y siempre desde el Partido Popular. Les votacions. Vostès hauran de depositar en unes paperetes i uns bolis que nosaltres els facilitarem, posaran el seu candidat. Deixarem ara la urna a la vista i cada un de vostès aniran passant i anant votant. Segons el recompte, han votat 46 afiliats. El candidat presentat, en José Llave Moscardó, ha obtès 43 vots a favor, 3 nuls i cap en blanc.
experiència primera perquè realment jo mai havia estat afiliat. I fa 3 anys, quan vingué la gent a parlar de mi, a dir-me que volia que formara part del seu equip, per mi va ser un gran honor el que m'ho digueren, però el que me motivava un poquet és que mai en la vida me preguntaren si me volia afiliar o no me volia afiliar. És a dir, que ells sabien perfectament que jo no estava afiliat i me varen donar la seva confiança sense que jo sigui afiliat. I així no vaig continuar triant l'equip, de deixar el carta blanca per l'equip. A la gent que vaig triar jo mai en la vida vaig preguntar si eren del Partit Popular, estaven afiliats o no estaven afiliats. I en aquesta confiança es presentaren a les eleccions i les guanyaren. I us asseguro que no estava afiliat al Partit Popular. Clar, ja després de tota aquesta confiança pensava que per coherència política i per la confiança que m'havia depositat no estava bé encapçalar una llista en unes sigles i no ser del Partit Popular. I ja me vaig afiliar. I a partir d'ahir estar treballant per al poble, però també des del Partit Popular. I al que dono moltes gràcies per la seva confiança i per la seva interès que ha demostrat i l'ajuda que m'ha demostrat de tot aquest temps. Per això us dono gràcies a tots els afiliats que sense ser dels vostres m'ho donen la vostra confiança. Moltes gràcies. M'agradaria també, com ha dit antes Pedro Morillo, és el primer congrés de Paco, resaltar la idea de la figura d'ell. Algunes persones, després de la intervenció de Pepe, potser poden interpretar que me comparen en Paco. Per mi, el que me comparen en Paco és un honor. És un honor. Jo volia aparèixer-me a la quarta part del que era ell. Però bueno, ahí estem. Això és un model i anem a seguir-lo. Per supost, amb les nostres matisacions, perquè cada un té la seva personalitat i cada un va un poc per el seu camí. Però nada, el vaig a intentar perquè jo crec que al final, quan un dia li vaig preguntar, ja estava com a l'EFE, que el que més li agradava era haver treballat per el gran. Jo crec que això ho honra molt. I demanem un fort aplaus. D'haver presentat, d'haver-te presentat, d'haver-nos fet sentir que som un partit important, que estic segur que vas a treballar i tens una tasca important per davant i tu saps que encara que jo no estiga ahí, te vaig ajudar en